Resignació, d'Anicet de Pagès. Pereat dies inquanatus sum, et nox inquadictum est, conceptus est homo. Job, C3, vers 3. Escoltau los fers mals que m'acabaren. Jo era l'home més ric d'aqueixa terra. Tenia 1000 camells. En so de guerra vingueren inimics i els esgorjaren. De bous potents, més de 2000 parelles, enfonsaven l'arada en mes planures. Lo foc del Déu baixà de les altures i cremà fins lo ferre de les relles. De 7 fills i 3 filles que tenia, no en resta cap, ni sé on nejau la cendra. Déu que tot m'ho donà, tot m'ho va prendre. Lo nom de Déu per sempre alabat sia. Envejaven los hòmens m'hermosura, ahir en mon casal ple de riquesa, i avui, en eix femer, mort de pobresa, sou una crosta vivent de malura. I ací m'han deixat sol, tothom m'oblida, fins ma muller s'allunya esparverada, i no acosta son front amb avesada i diu que no em coneix, avergonyida. Mos amics orgullosos m'escarneixen i ses raons m'afurten l'esperança i es creuen que eixa meva malaurança és filla del pecat i em maleeixen. La tristesa mos jorns és arribada, com mort que ningú espera en jorns de festa, i el dolor ha caigut sobre ma testa com sobre raïms madurs la pedregada. Què t'he fet, Jehovà, que vols que mòria? No t'he donat les fruites més novelles? No he triat la millor de mes ovelles per fer-ne ofrena amb tus altars de glòria? No sóc tan bon servent com los meus avis? No he contat a mos nets la glòria teva? Quant t'ha desconegut l'ànima meva? Quan, ó Senyor, t'han escarnit mos llavis? Per què, doncs, m'has ferit? Per què estengueres ton braç potent sobre ma testa nua, a punt sempre de caure? L'ira tua, per què no em mata, si matar-me volgueres? Acaba'm prest, gitam un llamp i toca-lo roure el cor i crema'l. Ai, no bulles que el vent arranca a poc les fulles mentre los verms van rosegant la soca. Ah, maleïts los pits qui m'alletaren i maleït lo suc amb què em nodriren, maleïda la nit amb què em pariren i maleït lo jaç on m'engendraren. Més ai, què dic? La llengua que flastoma talla'm de viu en viu. Mon cor s'aqueixa, com cruix l'alzina quan lo vent l'esqueixa. Oh, tu que ets Déu, contempla que sóc home. No em deixes, no, ja l'ànima tranquil·la, plena de fe i amor, sent aquesta imatge i veu serena al terme del viatge com va caient son embolcall d'argila. Ja en l'hivern trist d'eixa misèria humana sento flairós alè de primavera i mon esperit vida novella espera, com espera un camp sec pluja tardana. Jo penso amb altre món, amb tu jo penso mentre los cucs sobre ma carn s'afarten i amb tu m'acosto mentre els homes s'aparten del baf impur i emmetzinat que llenço. Ja tot me sobra, mentre tu no em manques. Si jo sol blat, ja sé que tu ets la dalla, que serva el gra tot abatent la palla, sega aviat i lo graner no em tanques. Lo foc més creix com més lo vent l'atia i el ferro talla més com més s'esmola. A testa, doncs, abat, mon cor endola i per sempre ton nom alabat sia. Heu escoltat Resignació d'Anicet
de pagès.